per mi la independència de Catalunya s'ha plantejat malament en el sentit que s'ha plantejat com un cas de secessió d'una part del territori espanyol i per mi no s'havia d'haver plantejat com un cas de secessió d'una part del territori espanyol, sinó que s'havia d'haver plantejat com un cas de dissolució de l'estat espanyol i de la corona espanyola. Perquè són dues coses diferents. Una cosa és la unitat de l'estat espanyol i una altra cosa molt diferent és la unitat de la corona espanyola. Això d'entrada. Segona, nosaltres això ho havíem comentat a polítics, que no ho van voler ni escoltar, però sí que és veritat que de consultores de dret internacional amb les que nosaltres havíem entrat en contacte ens deien exactament el mateix que nosaltres. Capítol a analitzar a tota Europa com s'ha resolt el tema de la nacionalitat de les persones quan un territori s'independitza d'un estat, no? I, però des de l'edat mitjana fins a l'actualitat. I és molt interessant llegir-ho, no? Perquè bueno, hi ha dos corrents i bueno, I bàsicament analitzo als anys 90 què passava a l'Europa de l'Est. Què passaven les minories russes de Letònia, si la gent tenia dret d'opció o tenia dret a la doble nacionalitat, què passava amb els funcionaris, què passava, jo què sé, amb els catalans, què podia passar amb els catalans residents a fora, tota una sèrie de casuístiques, no? I això ho vaig fer perquè vaig dir, vigileu, anem en compte, perquè ens diran que la nacionalitat catalana i l'espanyola són compatibles per tothom després de la independència. Dic, vigileu, perquè això és un parany. Estan plantejant d'una doble nacionalitat... Per tothom. Per tothom. No que la demani, sinó de base... Per tothom. Vale? Aleshores, això des del propi Consell Assessor per la Transició Nacional, que va fer una feina magnífica, però sí que és veritat que amb dos punts molt concrets jo vaig mostrar el meu desacord. Un era aquest. Però no vol dir que amb tot el que més hi estigués d'acord perquè era una feina molt exhaustiva, no? Però un d'ells era el tema de la nacionalitat. I bàsicament aquí surt una tesi que surt del bufet Roca Junyent Advocats, d'acord? Que és que són qui són. Sí, sí. Són qui són. No necessiten presentació. No. I que diu, bàsicament diu, que l'article 11 de la Constitució espanyola diu que la nacionalitat espanyola no se puede perder. I que, per tant, en conseqüència, quan t'independitzis, que tothom tindrà dues nacionalitats. Seguiràs sent espanyol. No, perdoni. Cánovas del Castillo ja deia que és espanyol tot aquell que no puede ser otra cosa. M'explico, clar. I això un espanyol espanyolista, no? Jo això ho vaig advertir. Vaig advertir, compte, perquè això no és veritat. La Constitució no diu això. El que diu és que els poders públics no et poden treure la nacionalitat espanyola. No te la poden treure. Però no vol dir que no es pugui perdre. Te'n vas al Codi Civil i posa... causes per a la pèrdua de la nacionalitat espanyola. Cony, doncs si posa causes per a la pèrdua és que es pot perdre. I posa, primero, l'adquisició d'una altra nacionalitat. Segon, l'ús d'una altra nacionalitat. Però és que és igual el que digui la Constitució espanyola. No hem entès que tot el que regula això que comentàvem, la independència de Catalunya, no és en base a la Constitució espanyola o a les lleis del Parlament, és en base al dret internacional, és en base a la successió d'estats. I per ser un estat independent necessites tres coses. Un govern, que no l'hem tingut, el control efectiu del territori. Un exèrcit. No cal que sigui... No, els tres elements constitutius de l'estat són el govern, el territori i la població. El territori. No cal tenir el control de tot el territori, però has de tenir un territori. Israel
era un estat reconegut durant molts anys, malgrat que les seves fronteres no estaven perfectament ben delimitades. Palestina, hi ha països que ho reconeixen com a estat, malgrat que no té les seves fronteres delimitades. Bé, bueno, no passa res, però hi ha d'haver un cert territori. I respecte a la població, cal que tinguis nacionals propis. És a dir, que siguin exclusivament nacionals del teu estat. Perquè ara tu imagina que proclames la independència. Proclames la independència. Vale. I et comencen a reconèixer 4 o 5, 8, 10, 15, 20 estats. Però tens l'estat espanyol que podria recórrer al Tribunal Internacional de Justícia i dir, miri, jo aquí tinc una regió que s'ha autoproclamat independent, que és reconeguda per una dotzena d'estats, però jo controlo ports, aeroports, aduanes, pago pensions, pago funcionaris, sóc el responsable dels tractats internacionals aplicats en aquest territori i, a més, tots els seus nacionals són nacionals meus. Llavors, jo vull saber si això és un estat independent, sí o no. I el que et dirà el Tribunal Internacional de Justícia és no, això no és un estat independent perquè li falta un dels elements constitutius de l'estat, que és la població, no tens nacionals propis. Per tant, jo vaig escriure això advertint d'aquest parany que ens estava posant l'unionisme perquè hi caiguéssim. Ells ja sabien que no arribaríem a la independència, ja ho sabien, però si arribàvem, ho faríem amb el peu canviat i aniríem a terra, m'explico? Perquè el Tribunal Internacional de Justícia, en aquest cas, hagués anul·lat la independència i hagués declarat nul el reconeixement internacional que haguéssim tingut. Octubre. És una certificació que s'ha de fer unilateralment. I al final, escolta, és que m'és igual si som majoria o minoria i tenim dret, i això és així. Sí, sí. I que s'ha de fer a lo Braveheart. O sigui, s'ha de fer una dur i resistir. Perquè si tu fots 2 o 3.000 persones a la plaça Sant Jaume, per on entraran? I tu amatent en directe. Amatent en directe. I a resistir. No la plaça Sant Jaume no és el millor lloc per organitzar una resistència, però sí, conceptualment és això. Sí, sí. Quan en el llibre Via Única parlem d'això, és ben bé així. El següent pas és el control del territori. No tens nació, no tens estat sense control del territori. Tothom ha de pensar com vol controlar el territori. Que és una de les coses que jo pensava que havien fet els nostres polítics. A banda de riure's d'Espanya, m'has trobat o no m'has trobat les urnes, que a mi és un joc de nens, he agafat les plaques i les pistoles d'aquells que tinc identificats com membres de la nació castellana amb el vestit de Mossos i els he fotut fora del cos de Mossos. Clar, però, és un tio que... però és que no hi ha poder per fer això, perquè la fal·làcia principal per mantenir la colònia sotmesa i humiliada és precisament aquesta. Precisament aquesta setmana veiem un vídeo, la setmana passada, de dissidència controlada d'aquests d'octubre, no? Que feien un vídeo que deien, oh, això ho ha de sentir tots els independentistes. I és que hi havia un error. No és un error, perquè està fet, és proselitisme, vull dir. Però ells el que deien era, bueno, és que les institucions espanyoles debiliten a les institucions catalanes. No hi ha institucions catalanes.
Tu no guanyes la guerra i després li dones les claus al vençut. No. Llavors s'ha d'entrar. S'ha d'entrar sang i per això és una maniobra aquesta que deia dels Mossos 24 hores abans d'ocupar el territori. No és una cosa que vagis fent durant mesos, va, perquè tothom s'assabenta de l'estratègia, no? És a dir, placa i pistola. O una estratègia dels que els convides a una jubilació anticipada i de moment ja en tens uns quants que et diuen, ah, doncs que bé, perquè deu ser. I al cap dels anys se n'adonen que és perquè els has tret de les forces de seguretat. Però està clar que si vols fer un control del territori, en el nostre cas i sense forces de cossos d'exèrcit ni cossos de seguretat ni res, tu has de fer que la quotidianitat al país sigui impracticable durant mesos. És a dir, que res funcioni. Res. És una mica quan algú apel·la a la estratègia gandina de Gandhi, Gandhi no va fer res pels colons. Absolutament res. Va dir, feu això, sí o no. Feu allò altre que no. Clar, ells tenien un avantatge, clar, que ja en aquella època eren 700 milions de ciutadans. I no hi ha qui controli 700 milions de ciutadans. Els anglesos, que són molt intel·ligents, ho van intentar i van dir, bueno, potser no podem controlar 700 milions de ciutadans. Però no sé si Espanya pot controlar 3 milions i mig de catalans, tot de nens que no van a escola, professors que no van a escola, metges que no ocupen el seu espai. Diu això, home, però això és greu. Bueno, és greu, a veure, depèn del teu ordre de prioritats. Vull dir, si vols independitzar, és un cost d'oportunitat, sempre dic. És què guanyes en el futur? Sacrificant coses en el present. Això s'estudia en economia, s'estudia a tot arreu. En biologia es diu energia, una mena d'energia d'activació. L'energia que has de fer de despesa inicial per després tenir un procés químic que flueix sol. Si tu, els catalans, no pensen fer aquesta despesa d'energia inicial, no tindran res. Estaran allà en el pou de potencial, que es diu en química, allà, o física, aturats, sense poder sortir a una altra realitat. Han una despesa energètica, que els hi vagi el sol, que els hi vagi moltes coses. Jo sempre poso un altre exemple. Davant del meteorit que va extingir que pot extingir massivament espècies, qui sobreviu més fàcilment? Els dinosaures de gran volum o els petits mamífers? Doncs la realitat ens ha dit que els petits mamífers, perquè en poquet ja van bé. Mentre que els altres necessitaven ingestes de tones de material per viure. Quan va mancar, ja no sabien què fer. L'estat espanyol és un dinosaure. L'administració és un dinosaure. Nosaltres, com a ciutadans, som petits ratolins. Nosaltres vivim en un pot d'arròs. L'estat espanyol no viu en un pot d'arròs. Podem viure en pots d'arròs durant 6 mesos? Jo dic sí. L'estat pot viure sense catalans durant 6 mesos? Jo penso que no. Però hem de ser capaç de fer aquest plantejament. És a dir, de fer la quotidianitat impracticable. No sé, aquesta és la meva idea, però això és més una hipòtesi que un fet real. Fins ara us havia explicat tot de conceptes que són tangibles, reals, amb exemples. Això només és una idea que dic, si tu fas tot el que convé a l'estat espanyol, no estàs posant-li cap pal a les rodes. Tu has de fer... Com aprovar-li per economia. Els pressupostos a canvi de res. Sí, sí. Clar, no, perquè bueno, això ja és un bàsic, no? Però, escolta, perquè els catalans encara diuen, home, però nosaltres hem de promoure el creixement econòmic. No, ara no. Ara t'has de passar un any, 2 anys destruint Catalunya. Destruint-la. Ja la faràs renéixer. Tens la capacitat infinita de vent fènix, de ressorgir de les cendres. A Espanya no. Però tu no pots, amb la por constant, de dir, i si no me'n surto? No te'n sortiràs segur. Però has de destrossar la quotidianitat. Qui em senti ara, trucarà a la porta i m'agafarà engarjolat, eh? Perquè la revolució és aquesta, és tot. No és tan tallat per a la Meridiana o aquestes coses, que si fes massivament, és un exercici que massivament funcionaria. No, és tot, res, transport públic, privat, mercaderies, docència, hospitals, no hi ha prou metges, no hi ha res, tot es desmunta. Perquè 3 milions de persones desmunten una societat de 6 o 7, i tant, la meitat, i tant, no es fa insostenible. O sigui, nosaltres hem de començar pensant, com a catalans, no fer allò que espera el món que fem. Home, jo mira, ara mateix Catalunya és la comunitat autònoma amb major número d'autònoms. En té 520.000 autònoms, que són... gairebé el triple que el País Valencià i bastant més que Andalusia. Clar, tota aquesta gent que paguen, llencen 400 euros cada mes, això sí que podria ser un cop al mig del ventre, eh?
I realment s'ha d'anar, s'ha d'entrar a les institucions, a lo Braveheart i agafar el control i resistir, emetent en directe per tot el món. Què tal? En Joan diu, jo sempre he pensat d'una forma de controlar la frontera menya, consisteix en blocar les carreteres i vies fèrries i demolir-les al llarg d'un o dos quilòmetres. És la mena de tasques que s'han de fer, sí, sí. Tallar el transport ferroviari, el transport terrestre, el marítim. Clar, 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 controlar el territori és això. Josep Montesinos diu, el cens és clau. Un espanyol resident a Escòcia va votar el referèndum escocès de 2014 com si fos escocès, però no el del Brexit del 2016, car, evidentment, no és britànic. Anglaterra decidí els censos. Entienden la filosofia, eh? Home, Majoral, t'havíem trobat molt a faltar, que feia molt que no venies, eh? Cap nació sobreviu a la substitució demogràfica i l'immigració massiva per rebentar el mercat laboral i salarial. Claro, porque nosotros buscamos la prioridad técnica. Si las enfermeras no saben hablar catalán, da igual, lo importante es que sean buenas enfermeras, eh? Sí, sí. Bona nit, Majoral, gràcies per ser-hi. Majoral afegeix, sense nacionalisme i identitarisme no hi ha cap nació, que és el que amb el que obríem la xerrada. Molt content per tota la gent que ens ha de fer l'esforç de sentir-nos, d'escoltar-nos, i a mi un altre cop, Enric, gràcies per l'oportunitat, que per mi, com deia una mica la presentació, sóc algú que té en ment aquest projecte, però vaja, no sóc algú que ho he vist per la televisió, ni sóc el famós de Torn, ni l'intel·lectual. Si sortissis al fax, sí, no treballaries per la llibertat de Catalunya, està clar. El Mojito Branca diu, bona nit a tothom, molta feina per fer, amunt tot es pot assolir, visca Catalunya. Molt bé, gràcies, Mojito, moltes gràcies. Alexandra Sales, busquen el genocidi cultural mitjançant la enginyeria social. Això els farà dèbils i aconseguirem la llibertat. I tant, sí, estem guanyant. Gràcies, Alexandra, és un plaer tenir-te aquí. Has arribat a misses dites, eh? Mojito, gràcies, Ramon i Sam, fantàstic l'entrevista. Moltíssimes gràcies, de debò. En Josep Montesinos, el tamany importa a l'hora d'integrar, eh? Tota la raó. Gràcies, Josep, ets un patriota. I l'Alexandra ens diu, si realment són la part civil de les forces d'ocupació a l'ombra. Així és. Gràcies, Ramon. A veure, doncs. A reveure. Ens veiem aviat i visca Catalunya de nou lliure. Visca Catalunya. I tant. L'aire que revifa la nostra història, que manté viu en la flama el desig inextingible del cim que hem d'assolir.